L'activitat de la torre tracta de trobar un patró que caracteritzi els canvis de superfície exterior de la torre a mida que va creixent en pisos. Es plantegen els primers casos, torre d'un pis, de dos, de tres, de quatre, i es tracta de generalitzar la relació. Ens han preguntat, a partir de cada vegada que anàvem afegint un cubet multilink, doncs què passava amb la superfície, quina superfície hi havia. I se suposa que la planta de baix no és exterior, o sí? La façana. La façana i el terrat. Superfície exterior. Ha estat interessant veure que les dues expressions que s'han trobat són equivalents. Clar, perquè aquest de dalt sempre continua sent 5, sempre és el mateix. Aquest enterrat, i llavors anem afegint pisos i cada pis només té 4. Només 4 més. Només 4 més cada pis. En un cas s'ha prioritzat el cub de 5 cares a la vista i el resta de cares s'han comptat com a 4, i en l'altre cas s'han comptat totes de 5, descomptant les que coincidien. La torre de 6, quantes tindrà? Ho has de poder preveure. I la de 10, sense fer les d'entremig. Llavors vol dir que t'hauràs donat compte de la regla. Aquí veiem que era 5, d'un mòdul era 5. Quan teníem el 2, veiem que era 5 per 2 menys 1. Hem partit de la mateixa taula i hem pensat quina relació hi havia directament entre aquests. Nombres de pisos hem posat, eh? Dos pisos per 4, i li havíem d'afegir, en comptes de restar, afegir 1. I llavors aquí hem traduït la fórmula. Els pisos seria la n per 4 més 1. I llavors ho hem posat maco. El que ha estat molt interessant d'aquesta activitat ha estat el treball en grup, i a l'hora de sortir i explicar-ho hem observat que es pot expressar de moltes maneres també diferents. La idea de trobar un patró és la idea de trobar una regla general que permeti calcular per qualsevol valor sense fer la construcció efectiva de la sèrie. Treballar amb els alumnes d'aquesta manera, a partir d'activitats que permeten concloure amb un patró, això els permet fer anar més el pensament lògic, el pensament abstracte, fa que ells puguin arribar a treballar amb quantitats més grans.